La jornada del 9-N es va viure amb il·lusió per molts cardedeuencs. La consulta es va desenvolupar amb total normalitat durant les 11 hores de votació. Al moment del recompte, però, a l'Institut Pla Marcell van saltar les alarmes. Dins d'un dels sobres que conté la papereta, els voluntaris hi van trobar pols blanca i un missatge amenaçador. La coordinadora del col·legi va trucar al 112 i totes les persones que estaven a l'edifici van ser evacuades. Viva Espanya! Ets la primera víctima o el primer màrtir del procés, deia la nota, i bé, llavors la coordinadora ha trucat, de seguida ens han fet fora tots, i aquí estem esperant, el noi que ha tocat el sobre, l'han tocat dos nois al sobre, estan a l'ambulància. Al moment d'obrir, sí, l'hem tocat i he mirat d'olorar perquè em semblava que era polvos de talco o guix o farina. Els Mossos d'Esquadra i els bombers van coordinar l'actuació a l'interior de l'institut. La policia es feia càrrec de la substància. Minuts més tard, els bombers, totalment protegits, entraven a l'edifici. Els tècnics especialistes en desactivació d'artefactes explosius van analitzar la pols. A fora, molta expectació i indignació pels voluntaris. Quan encara no havíem, com aquell qui diu, començat el recompte, aparegui un sobret d'aquest, doncs ens deixa un molt mal regust. A mesura que avançava la nit, la possibilitat que la pols fos tòxica s'anava descartant. El delegat territorial del govern apuntava la causa del rebombori. Té més pinta de ser una bretolada que no res perillós. Per tant, podem estar tots tranquils de moment, però fins que no vinguin i es facin anàlisis no prendrem cap decisió. Els resultats de la primera investigació van determinar que la substància no era perillosa i es va decidir continuar el recompte de la resta de paperetes en una altra ala de l'institut. Els bombers científics han tret 4 meses, les han portat en una altra sala i allà estan fent el recompte. I la mesa que ha sortit al sobre aquest, doncs, estan fent la investigació. Han arribat a la conclusió que no era perillós que la gent prosseguís el recompte, per tant estan prosseguint el recompte. Les conclusions de l'anàlisi de la substància diuen que no és perillosa. Ara els Mossos investiguen quin és el material que contenia el sobre i qui el va introduir. Dilluns els alumnes de l'Institut Pla Marcell van reprendre les classes com cada inici de setmana.